I bé, des del confinament per la pandèmia, una de les conseqüències que pateix el camp valencià és la sobrepoblació del porc senglar. Fins ara baixaven de les muntanyes de la Ribera i entraven als bancals per a escarbar els arrels dels cultius. Ara ja baixen a menjar-se la fruita penjada als arbres. Joan Miquel Llopis ha recollit el malestar dels agricultors. Miren este camp de Daxa al terme de Benifaió, a la Ribera. Els porcs senglars estan menjant-se les panolles abans que es puguen collir. La sobrepoblació d'estos animals està posant en perill el treball de tot un any dels llauradors que ja no saben què fer per a salvar la collita. Taronges de temporada, caquis, qualsevol fruita és bona per a menjar. Estos animals que baixen de les muntanyes es claven ací en els bancals i ho destrossen absolutament tot al seu pas. És un problema generalitzat segons les organitzacions agràries, però ací, a la Ribera, els professionals del camp estan acovardits i demanen solucions. Ara ho veuran. El camp de Daxa es veu intacte des de fora. Hem d'entrar canyes endins per a veure on mengen els porcs senglars. Busquen l'interior perquè no els descobrisquen. Els porcs en aquest moment i en aquesta zona estan fent mal. Els camps de Daxa, camps de taronger, camps de quequis. La Ribera Alta és un paradís per a aquests animals omnívors que baixaren de les muntanyes durant el confinament per la baixa presència humana i ara s'han instal·lat prop dels bancals. No va contenir a totes les patates de xavalins, perquè si no és que n'hi hagi un o dos, és que n'hi ha uns quants. Ismael i Fernando són dos llauradors de la Ribera. A Polinyà del Xúquer tenen cultius i estan patint els efectes del pas dels senglars. Fusen tota la terra i la menegen tota, amb la qual això no massa va pels arbres en general. Si plantes arbres xicotets, quan plantes un camp de nou, els arbres es trituren. Ismael està desesperat per les pèrdues que està provocant-li amb destrosses considerables. Aquí antiguament hi havia una sequía natural de tierra escarbada, que con la que regábamos aquí esta parte de los naranjos, y a raíz de los destrozos de los casos a los jabalíes, la acequia se ha destrozado, entonces teníamos muchas pérdidas de agua y demás, y hemos tenido que decidir hacer una tubería y unas condiciones nuevas de plástico y con arquetas nuevas. Si hi ha una instal·lació de rec per goteig en el bancal on entren, les gomes es queden a l'aire. I les desfan perquè com n'hi ha allà dins, per a poder veure, les trenquen i per allà veuen allà. Ara ja es planten i tomben la fruita quan s'han menjat les peces més baixes penjant de l'arbre. El que fa uns anys era una anècdota, ara ja és un problema seriós per al camp valencià. És a la Ribera, però també hi ha a la Safor i la Vall d'Albaida. I els llauradors demanen una solució global, més enllà de la cinegètica, que fa batudes aïllades de tant en tant.